La violència masclista es tracta d'una violència estructural, però en el cas valencià ens trobem en una situació més greu, per haver viscut 20 anys de govern del Partit Popular on no s'han executat les nostres lleis valencianes d'igualtat i de prevenció de violències masclistes. Per això, des de la nostra posició dins de les Corts, de donar suport al govern però des de l'oposició, no només demanem l'execució d'aquestes lleis, sinó que fiquem damunt la taula la ruta a seguir de les mesures que creiem que són d'immediata execució. Un pla que garantisca la vivenda a les dones violentades per violència masclista. També que hi haguen informes d'impacte de gènere de les polítiques d'igualtat, uns conceptes més amplis del propi concepte de violència de gènere. I en el cas valencià, com tenim ja un decret que permet als municipis executar polítiques de benestar, demanem que en el pla que reestructure aquestes competències es doni prioritat a les polítiques d'erradicació de la violència masclista.